És que els maduixots encara estan una mica verds. Doncs li dius al jardiner que li faci créixer més de pressa. Trobo que no podrà. Com que no? Si no ho fa, agarraré un altre jardiner. D'acord, majestat. Auxili, senyora! Un drac terrible! Es trenca les cases! Ha arribat volant. Té unes ales enormes. Treu foc per la boca. És molt perillós. No té pietat. I glaça la sang. Qui? Un drac, majestat, ha arribat volant i té unes ales enormes. Ara no me'n puc ocupar. Si encara no he esmorzat, És urgent. doncs que surtin els soldats a matar-lo. De seguida, i que no se'm torni a molestar. Gràcies, majestat. Consellers, ens hem de reunir ara mateix. Què desitja la princesa? Si és per el trobador, avui no ha pogut venir. És que hi ha un drac rondat pel poble. Més val no sortir al carrer. Però els soldats no han pogut fer fora? Ningú no se li pot acostar o crema tot amb el seu ale. Doncs no ens interessa fer enrabiar, l'hem de calmar. Calmar el drac? Que li portin cada dia un xai del nostre ramat. Com? Per què? Així no haurà de vindre al poble a buscar menjar. Caram, és una idea magnífica, majestat. És clar, que s'hi quedi tranquil dins de la seva cova. Mentrestant, feu una crida per tot el país buscant algú que pugui matar el drac. Sí, majestat. Això és un desastre! S'han acabat els xais? Sí, el drac se'ls ha menjat tots. Doncs li dius al cuiner que em faci vedella amb bolets. També se'ls ha menjat el drac. Però què s'ha cregut aquesta bèstia? Doncs pollastre. No, millor conill amb samfaina. No queda ni pollastre ni conill. Però què s'ha cregut aquesta bèstia? S'ho pensa acabar tot? Natàlia! Vine de seguida! Què vols, mare? Que em vols matar de gana? Prefereixes morir esquinçada, cremada i devorada? Crec que estàs molt desagradable últimament. S'han presentat molts guerrers, però ningú no l'ha pogut fer fora. Men mal, perquè si hagués pagat un aguasador a cadascun com em va ser prometre, ja m'hagués arruïnat. És que no entenc res, mare. No, no entenc res. Espero que els maduixots hagin madurat almenys. Auxili, senyora! Però què ha passat? Se'ns ha acabat el gra, no queda res de menjar i el drac està afamat. Tenim por. Ha matat ja a 3 pagesos. Treu foc per la boca. Estem tots en perill. Hem d'alimentar el drac, sí com sigui. No queda res més per a donar-li. Doncs un de nosaltres s'haurà de sacrificar cada dia. No pot ser. Quin horror. Si no, ens matarà tots alhora en un moment. Ningú hi voldrà anar. Ho haurem de fer a sorts. No pot ser. Quina desgràcia més gran. Què és aquesta història? Que algú me l'expliqui. Aquí dins hi ha tots els noms dels habitants del poble, del més petit al més gran. El que surti a viatjar servirà de dinar pel drac. Necessitem una mà innocent per triar un paper. Una mà innocent? Nena, vine cap aquí. Agafa un paper. Vale. Què hi posa? Què hi posa? Princesa Natàlia. Què, com? La meva filla? Això és trampa! No, mare, no és trampa, és la sort. És trampa! Tramposos! Qui ha posat el teu nom allí dins? L'he posat jo, mare, com tothom. Tu? Estàs tocada de bolet? Doncs au, ja no hi és. Tornem a començar. No, mare, hi he d'anar. Si jo no sóc forta, no puc demanar que ho siguin els altres. Visca la princesa! Visca! Visca! No, tornem a això. És la pitjor idea que he sentit mai. Bon dia, bona gent! He sentit dir que hi ha un drac.
Sí, què passa? Vés-te'n a l'infern! He vingut per a combatre, senyora. Per a combatre? Tu arribes massa tard. No és massa tard, senyora. Silenci! Qui ets tu? Un cavaller? Sí, em dic Jordi. I com és que no portes armes? Porto un llibre. Són magnífics. Tinc un munt empaquetats dalt del cavall. Oh, llibres! Sí, són genials. Els llibres combaten la ignorància, la violència, la soledat i l'ensopiment. Doncs... el Patxi et portarà a la cova del drac. Fins ara, bona gent. Venim amb tu, Jordi, endavant, endavant. Quin avorriment! Els mataré a tots! Però si dius que no tens gana. Calla tu! Estic empatxada, per així que pugui menjar crua. Ei, hola, puc passar? Vine, que et faré a trossos. T'he portat un llibre. Mira, No tinc gana. no és per a menjar amb la boca, és per alimentar l'esperit. Què és aquesta cosa fastigosa? És una caixa màgica que et pot fer veure qualsevol cosa. Que salvatge! Que poderosa! Sí, és una bebè dragona que se la van endur del seu país. És magnífic! Sí, és un volcà. Aquí conta la història d'uns exploradors que se van endur una bebè dragona del seu país. Que dolents, no? Sí, la volien estudiar i la van ficar dins d'una gàbia. Això em sona molt. Doncs aquí hi ha un camí per arribar al teu país. Ah, sí? Jo vull tornar a casa. Aquí tothom em vol fer mal. Vostè, te regalo perquè trobes el camí. Per a mi, doncs jo et donaré una flor vermella com un cor de drac. Gràcies, amiga meva. Adeu! L'has fet marxar? No m'ho puc creure. Amb els llibres tot és possible. I en tens algun per a mi? Sí, Doncs jo vull un que